Bon dia i bona hora. Avui, 3 de juny, celebren que fa 40 anys que es van crear l'associació cultural, o com es digui, Carrutxa, a Reus. 40 anys, 40 anys de recerca de folklore i d'animació cultural, per molts anys a tots plegats. Jo, per celebrar això, faré una cançó que vaig sentir cantar a Cornudella del Montsant, que amb oliva es van tirant, que me la va cantar un home que m'hi deien en Joan Palla, que ja l'any 75, això, ja tenia ell la seva edat. Diu que l'havia presa a Reus l'any 1920 d'una gent que anaven amb un manubrio que estava sobre d'un carret i un roquet ho arrossegava tot. I llavors es diu la del tabaco. Mira com fa. Feia dies que per tot Espanya es casa l'estranya de tabac que havia. Jo sí creia que l'arrendatària de ser milionària de dir que els tenia. Jo que espero. Com a dos de veres, ja van estar que n'es clavaven fumanta. Jo crec que de petit els volien, deien que en tenien només de 70. Jo crec que sap que volia fumar i fer com una dona. Després de fumar un cigarro, fer carícies a la dona. Moltes noies al fum s'acostumen i també ja fumen algun cigarrillo. L'altre dia una noia ballava i en ell preguntava si duia pitillos. I em veien que ella era balladora, n'era fumadora i parlava formal. De pitillos no tinc, però mira si va fumar si ha tingut arrel. Després que ella va fumar-se, el que s'hi va treure les tripes. I diu que des d'aquell dia, com sovint de fumar tripes. I dintre d'una pataquilla diu que hi vam trobar una xiqueta, un ganat de cabell profund, un trosset de tinta vella. I dintre d'un peliquenyo a pelanyo hi vaig trobar los rosaris d'una monja i el barret d'un capellà. També ho vam trobar i el fanal d'un vigilant i una cosa que semblava la trompa de l'elefant. I mori el verme i el branquet de la picota i la república. Apa, endavant! Per molts anys, Carrutxos.